L'Ajuntament de Palma ha recordat amb una declaració institucional a les víctimes de l'esfondrament del camp de Serralta, on avui fa un any van morir 7 persones. El Partit Popular lamenta que l'informe tècnic, que n'ha d'explicar les causes, no estigui encara acabat. Avui fa un any de l'esfondrament de l'edifici del carrer Rodríguez de Arias de Palma, on van morir 7 persones. L'Ajuntament s'ha solidaritzat una vegada més amb els familiars de les víctimes i els veïnats i ha recordat la tasca realitzada pels serveis d'emergència. Des d'Urbanisme s'assegura que en poques setmanes ja estarà llest l'informe que n'explica les causes, encara que el Partit Popular opina que s'ha tardat massa. Hemos tenido comunicación, saben ustedes, con el juzgado a través de 3 informes y estamos a la espera de que muy en breve tengamos el informe definitivo que evidentemente también remitiremos a la sede judicial. Qualcú hauria de dir per què se va esbocar aquest edifici, perquè després d'un any jo supos que el tema tècnic s'hauria de saber, no? Un altre dels temes centrals de la sessió plenària d'avui ha estat l'econòmic. El Partit Popular acusa el regidor d'Hisenda, Andreu Alcover, de mentir quan parla del deute de l'Ajuntament. Es basa per això en un informe de l'interventor. L'oposició interpreta que el funcionari fixa el deute d'acord en 6 milions d'euros. El govern, en canvi, assegura que és de 880.000 i argumenta que la resta d'adobes provenen de factures de l'any passat. La darrera factura de TIRME, que són 4 milions, la de desembre se paga dins el gener. El que diu l'informe d'intervenció és que hi ha factures de l'any 2009 per valor de 6 milions que s'han pagat dins l'any 2010. Això cada any passa el mateix. Damunt la taula ha quedat la possibilitat que els llibres de text puguin ser també gratuïts pels alumnes de les escoles privades de Palma. Es decidirà en la sessió del novembre, després de conèixer les conclusions d'un informe de servei jurídic.